Mira, guarda'm un secret. Hi ha una cosa que segur, en algun moment de la teva vida has tingut. I no és son, sinó un amor platònic. Que no saps què és l'amor platònic? Jo t'ho diré. Ara li en diuen crush. I qui pot ser? Aquest crush pot ser el teu veí, un cantant que segueixis per Insta, algun creador de contingut o la persona que menys t'ho esperis. Per això hem decidit sortir al carrer per saber com en sap la gent sobre amors platònics. Vols veure-ho? Com definiríeu amor platònic? Pues com un amor inalcançable, no? Sí, bàsicament, bueno, una idealització, suposo, d'alguna persona. Sí, aquella persona que creus que mai podràs... amb la que mai podràs tenir una relació. Jo penso que és un roneo que et faràs en molt temps. Pots amplificar una miqueta què vol dir això amb el del roneo? Una persona amb la que tonteges, per dir-ho així. Sí? O sigui, En projecció. sí. Projecció? En projecció, sí. A què? Que acabi passant alguna cosa. El que sigui, un petó... Tu roneges molt o què? Un p***ing? Bueno, Tu roneges per p***ing? A Dani Roneante. jo sóc roneant, sí, bueno. Sí? M'ha agradat, sí. Roneante de p***ing. Igual no roneo fent p***ing, crec. Això És que després. no ha d'anar de la mà. No. Ronear i fer p***ting... Potser et ronees i no fas p***ting. O fas p***ting i no et ronees. Que pot ser... Bueno, jo penso que l'amor platònic és aquell que t'agradaria amb molta intensitat, però potser no pots arribar a tenir-lo i aconseguir-lo. I jo és com algo que costa aconseguir-ho, però que en realitat jo crec que es podria aconseguir. Que es podria aconseguir. Sí. Has tingut algun amor platònic? Sí, a la primària. Però jo crec que a la primària tothom l'ha tingut, no? Però roneante o no? A la primària és el més... Bueno, a la primària no roneava, no? No roneaves? No, a la primària no. Bueno, igual... Era un roneo més infantil, clar, igual pot ser. I qui era? Patricia. Patricia, li vols enviar un missatge, Patricia? No sé si... Bueno, és d'aquí de Martorell. Era de Barcelona. No, era una companya de classe. Una companya de classe? Sí. Patricia, escolta. Ella sabia que m'agradava. Digue-li. Que m'agradava, ja ho sabia. I encara t'agrada? No, ara ja no, ara passa molt de temps. Hòstia, jo què sé, li feu aquí un coffee, un algo? Un roneo? No, perquè tinc parella. Crec que li molen més les noies. Sí? Jo crec, Parella, sí. per això. Després de ronejar-la amb ella, es va fer per les noies, no? Ella? No sé, crec que m'he perdut una gran part de la seva vida. No sabria dir-te què ha passat. Quan estava al col·le, Sí? devia tenir 7 anys potser, i el típic o sigui, clar, no sé si amor platònic o què, però hi havia com una professora que deia hòstia, tal... I clar, tu tenies Quina 7 assignatura donava? anys. És que era la mestra, feia tot. Mira, jo vaig dir un factor. Un factor. Sí, els amors platònics els he tingut i els tinc, perquè també es diuen crush. Llavors, pues, Bueno. un crush, actualment, Vale, sí. pues es tenen, pues jo què sé, veus, també es pot tenir un crush de les xarxes, de les sèries, de les pel·lis, però també del dia a dia. Sí. Quin és el teu crush del dia a dia, llavors? El meu crush del dia a dia... Ostres, espérate. La Su. No, la Su... Crush de totes! Cari, la Su és el A mi meu em mola molt la Su. crush, pues, potser, no ho sé, alguna cantant que m'agradi, jo què sé... Quina, va, digues. La Blackie podria ser la meva crush. Bueno, ho és. Ni idea d'aquí. Va, i tu una crush roneante. No, Tu busca'm ara una crush roneante que tinguis tu, va. Jo és que ara mateix estic molt hetero. Jo ara tinc un crush a classe, que és el típic cani que sempre porta un xandall gris i negre, i això per mi Diràs és el seu Carinyo, nom. això és una fase, Com més aviat la passes, no és millor. una fase. Pensava que sí, però passen els anys i continua aquí, llavors no és una fase. Té nom aquest cani? Sí, Pau, un petó Pau. Jo què sé, algun cantant així molt famós, alguna cosa així. Com per exemple? Bad Bunny, per El exemple. Bad Bunny. Sembla el teu crush. És el teu crush, el Bad Bunny? Bueno, no estic segura, és que no ho sé. Hola, bebé, no? Canta-li alguna de les seves cançons, va, Va, una. canta-la. Així ràpida, va. Agafa el micro, va. Va, agafa-la. Quina El cantem? micro és teu. Quina No, cantem? cantes, Ara, tu cantes. també, vinga, va. que a mi Quina cantem? Sí, cantem els tres. Jo vull del Cano. Que el teu crush, el teu crush també és... El meu Cantem el crush és Cano. El Cano, el teu crush és el Cano. Claro. Va, doncs agafeu el micro i... Dale, quina cantem? Les dues. No sé. Canteu, mireu a la càmera. Vale, va. El micro Cuando és salga el vostre. sol. Y cuando salga el sol, tú te vas a curar las heridas que sangran.
Molt bé, molt bé, molt bé. I un aplauso, no? Aquí. Jo crec que aquí hi haurà tema. Jo crec que hi ha... 100%, 100%. Que passeu de crash a alguna cosa més. 100%. Després d'aquesta cançó, m'heu enamorat fins i tot a mi. Creieu que un amor platònic es pot convertir en un amor de veritat? Sí, però s'han de construir moltes coses. Sí. Sí, molta de la idealització que ha dit ell s'ha de construir, si no complicat, Si no, el batacazo és gran. Encara et fa mal, no, lo de la Patrícia, tu? No ho diré en públic. Bueno, una mica el que diu, jo sí, jo crec que sí. El que passa és que és això, que si quan estàs amb aquesta persona encara és la teva estrella mundial i tal, doncs hi haurà problemes, perquè et pensaràs que tot ho fa genial i sempre hi ha merdes a les relacions i s'ha de saber diferenciar, però sí. Sí i no. Realment és més no que sí, perquè pocs cops acabes sortint amb el teu amor platònic. Abans de sortir sempre passen coses. I si vols sortir amb el teu amor platònic, has de picar molta pedra. Sí? Sí. Envia-li un missatge al teu cani, va. Agafa el micro, mira No, la càmera. jo aquí parlaré pel meu nòvio, que jo tinc parella. I ell, jo era el seu crush. I ell, a base de pico pala, com diu ella, estem aquí i portem 4 anys i mig, Javi. Estem... I vas fer la roneante o què? Bueno, més ell no. Com ho vas fer? Érem col·legues i era en plan, uy, aquí sales muy guapo, ay, tocas superbé la guitarra, no sé què. Però... Vols tocar la guitarra, no? Ai, no, tant no. És més sutil. Molt bé. Vau acabar durant la nota, no? Sí. Sí. Home, poder sí. No, bueno, no estic segura, la veritat no ho he experimentat mai. Però al final, possiblement No que sí. deixen de ser persones. Sí. Sí? Jo crec que sí. Bueno, envia-li llavors un missatge al teu crush, a veure si és possible. El Cano? Sí, digue-li, Cano, ens veiem a on? Ens veiem a Barcelona al pròxim concert teu. Molt bé, molt bé. Jo crec que... Sí o sí. Però posa't a primera fila. Què portaràs posat tu? Una samarreta... Què posarà? I love Cano. Yes. Coneixeu el joc de Fuck, Marry, Kill? Sí. Sabeu com va una miqueta? Sí. T'has d'anar al llit amb algú, has de matar algú i t'has de casar amb algú. Vale. Jo us proposo 3 personatges. Vale. I el primer personatge és Lil Dami. Segon personatge, Aitana. I el tercer és Andreu Buenafuente. Va, comencem amb el més fàcil. Què és el més fàcil per tu? Buenafuente. No dic de matar, casar-te... Home, Buenafuente ja sé que te'l faries, Te'l ronearies, Va, aquí et ronearies, tu, va. Comencem amb... A qui mataria? No, comencem amb qui et ronearies, tu. Amb qui em ronearia? Sí, va. Amb l'Aitana, per descarte. Sí, amb l'Aitana. Va. Sí. Llavors, ara matar, va. Matar? Jo mato el Lil Dami. Sí? Per què? Jo Home, també. l'última cançó que ha fet és per matar-lo, Perquè em fa una mica de mandra, ho sento. Sí? Damià, sé que et dius Damià. Sí. Fa una... Rima català amb català, o sigui, molt... Bueno. Però aquí som més d'altres tipus de música en català. Ara anem a veure a Lágrimas de Sangre, de fet. Llavors, Qui queda per casar-se? Jo em caso amb el Buenafuente. Total. El Buenafuente? Home, que és supergraciós. Sí, Total. sí. T'estàs pixant tot el dia. Buenafuente. amb el Totalment. Té molta pasta, li capital social. Té capital social. li queden menys temps de vida, per tant, després Molt bé, fem molt herències, bé. és més fàcil que la puguis... Buenafuente, t'estimem. No, a mi m'encanta Buenafuente, o sigui, el segueixo de A fa mi molt de temps i també, és el puto amo. molt. Però Llavors, ens casem amb el Buenafuente. Sí, total. Matem el Lil Dami. Lil Dami, sí. I l'Aitana cap a casa, no? Cap a casa, cap al llit. Molt bé. Aquí a propet. Sí. Roneante. Roneante. Jo crec que sí. Bueno, L'Andreu. sí, amb l'Andreu el mataríem perquè no sabem qui és. Ostres, molt bé, molt bé. M'heu matat a mi, més aviat, però bueno. Sí? Perdoni, que ens Sí, perdoni. perdona'ns. Amb qui ens casem? Amb l'Aitana. Ens casem amb l'Aitana Es casem amb l'Aitana. i anem al llit amb el tercer, no sé qui. Amb el Lil Dami. Sí. Sí? Li voleu cantar també alguna cosa al Lil Dami? No. No? No, ja està, ja està. No és el Cano, no? No. Lil Dami no ets el Cano, no tens aquesta sort, però bueno. Doneu algun consell a algú que tingui un amor platònic. Keep going. Vols enviar-li el missatge a la Patrícia? O no? Not keep going. Jo diria
que a tope, que realment, o sigui, està guai, després et fotràs una... Segurament l'hòstia serà tremenda, però fins que no te la fotis està guai, o sigui, t'ho passes bé, o sigui, t'ho passes bé. Sempre hi ha aquest, pues, que sí, que no, i això doncs és divertit i entretingut, sobretot. I si no, sempre ens queda el Buenafuente. I si no, Buenafuente a rascar un poco de panoja. Jo diria keep going o en català pica pedra. Sí? Sí. Jo diria que s'ha de passar d'ell o d'ella, però fer-li ullets, rotllo. Ho pots dir a Margot Cani? No. No? Fer-li Haz el ojito. miradetes. Haz el ojito que te roneo, no? Sí, algo així. Bueno, pues que el lluiti, si es fa possible, pues endavant. Sí? Que lluiti fins al final. Jo crec que si es vol, Es pot. Sí? sí. I si no, amb el Cano, quan té el concert? No sé, 2027. 2027? Bueno, encara que tens temps, per currar-te la cançó, aquí al coro i tal. I a la pròxima ja tornem a cantar amb nosaltres, Sí, 100%. Sí? 100%. Doncs ja heu vist quan en saben els nostres entrevistats sobre amors platònics. Si en voleu saber més, tan fàcil com seguir-nos al nostre podcast de Spotify. Salut i bon sexe. Y cuando salga el sol, tú te vas a curar las heridas que sangran.